La cantant catalano-cubana Lucrecia serà un dels principals atractius de la cartellera musical programada per la Festa Major de Sant Joan de Valls i actuarà coincidint amb la nit de Revetlla en un concert que li servirà per encetar la gira. Toda la positividad, toda mi alegría de vivir, mi empatía, los músicos y músicos están todos felices y encantados y poner a bailar vals, ponernos a bailar y a disfrutar de la vida porque es lo que hace falta. Serà la principal referent d'un cartell que, tot incloure grans noms com els Catarres, de Tietz o Smoking Souls, presenta un marcat accent femení. The Six Sisters, Tremenda Jauria, Sara Rey, Tessa o la mallorquina Maria Jaume són alguns dels noms que desfilaran pels escenaris del Sant Joan Vallenc del 22, 23 i 24 de juny. Un Sant Joan que recupera el carrer com a punt de trobada i que manté els escenaris del pati per les orquestres, la plaça de l'Oli pels concerts més íntims i l'Hort del Carme pels multitudinaris. Aquest últim espai es confirma com a alternativa a l'aparcament del barri antic, que havia quedat petit. Mossos ens havia fet un informe dient que la seguretat a l'aparcament del barri vell no era òptima. Això no vol dir que els concerts passin definitivament a l'Hort del Carme, sinó que ara hem de treballar per fer òptima la seguretat a l'aparcament del barri antic, però momentàniament, mentre no puguem garantir la seguretat, estarem fent els concerts a l'Hort del Carme. L'accent femení de les festes també es trasllada a altres àmbits. De fet, enguany l'ambaixadora dels Xiquets de Valls serà una dona, la il·lustradora Pilarín Vallès. Serà l'encarregada de sortejar l'ordre d'actuació de les colles en les diades castelleres de Completes i Sant Joan. Dues actuacions que recuperaran el format prepandèmic després de dues últimes edicions colpejades per la Covid. De fet, Valls recuperarà els rituals i els punts de trobada habituals del seguici festiu, també amb un tomb del poble que sumarà nous elements. S'inclourà el Ball de Cavallers, estrenat per decenals, i es presentarà al Ball de Pastorets adult. La festa s'iniciarà el 20 de juny i finalitzarà el dissabte 25.